Connectes amb aquesta actitud estirada, Shavasana. Connectes amb aquesta actitud de relax. Connectes amb la respiració. Comences a moure't per deixar la relaxació i ubicar-te a la disposició asseguda. De cames creuades per assolir, practicar, experimentar la darrera fase del ioga, que és l'observació interior. Per tant, ajustes la posició de cames, situes el gest habitual, índex i polze junts, 3 dits estirats, pressionant amb les cames i amb els isquions, li dones to a l'esquena, espatlles baixes i adreçades, escàpules juntes, pit obert, l'òrbita lleugerament recollida, tanques els ulls suaument, afluixes la cara, la boca, les mandíbules i tots aquestes petites pauses d'observació interior que has fet durant tota la sessió les portes en pràctica aquí i t'observes a tu mateixa asseguda d'aquesta manera, amb les cames creuades, Siddhasana, i t'observes sense esperar res, des dels peus, des de les cames, des de la base fins al cap. Captar l'actitud observada i sumes un nou element d'observació, com sempre, que també t'ha acompanyat de forma conscient tota la sessió, que és el moviment natural de la respiració, a la que afegeixes el gest que en diem Ujjayi, que és fer fregar l'aire al passar per la gola. I observes aquest Ujjayi. Estàs a la posició, Siddhasana, i estàs en l'Ujjayi. Captada la posició, captat l'Ujjayi, et disposes a practicar el que en diem pranayama, que és l'art d'expansionar el que en ioga es diu prana, que és quan l'energia mental i l'energia vital, es fusionen, produeixen una energia que es diu prana. I pranayama significa l'expansió. En aquest cas anem a equilibrar les dues energies que he parlat al principi de la classe, de la pràctica, que és l'energia vital, que ens ve bàsicament per la respiració, i l'energia mental. Són dues energies necessàries per viure aquesta experiència humana. L'energia vital està associada al conducte dret del nas i l'energia mental al conducte esquerre. Doncs anem a equilibrar aquestes dues energies amb el que es diu Nadi Shodhana Pranayama. Nadi, conductes, Shodhana, equilibrar, Pranayama, això és expansionar aquesta energia. Ara, a través de l'equilibri de les dues energies, desfas la posició de la mà dreta, col·loques les gemmes dels dits índex i mig al punt entre les dues celles, en cap cas al front, just entre les dues celles, que fas uns petits cercles, com sempre t'explico, has de notar aquí, entre les dues celles, una petita cavitat. Doncs aquí el d'índex i mig pressionen fermament aquest punt. Acostes el dit polze a l'aleta dreta del nas, el dit anular a l'aleta esquerra, el dit petit queda lliure, connectes amb la posició, connectes amb l'Ujjayi, connectes amb la respiració pels dos conductes del nas. I ara per accedir, això és fase d'accés, buides pels dos conductes. Un cop has buidat, fas una pausa, selles el dret i inhales per l'esquerra, lentament, suaument, còmodament. Quan creus suficient, fas una pausa, selles l'esquerra, obres el dret i exhales pel dret, lentament, suaument, còmodament. Quan creus suficient, fas una pausa i tornes a inhalar pel conducte que has expulsat, en aquest cas el dret, lentament, suaument, còmodament. Quan creus suficient, fas una pausa, selles el dret, obres l'esquerra i buides pel conducte esquerre.
Això és un Nadi Sodhana Pranayama. I tornes a començar com? Inhalant pel conducte esquerre. De manera que és així, si inhales per l'esquerra, pausa, exhales pel dret, pausa, inhales pel dret, pausa, exhales per l'esquerra. Explicat d'una altra manera, sempre inhalant per aquell que has acabat d'exhalar. Equilibrar l'energia vital, conducte dret, amb l'energia mental, conducte esquerre. Tres Nadi Sodhana, Pranayama més, 3 sèries més. Una sèrie és inhalo per l'esquerra, pausa, exhalo pel dret, pausa, inhalo pel dret, pausa, exhalo per l'esquerra. Doncs 3. Acabes exhalant pel conducte esquerre, després la posició de la mà dreta, sospira, badalla. I te'n vas a observar precisament aquest punt que has estat estimulant amb els dits índex i mig, que és el punt de l'espai frontal entre les dues celles. És un espai que es diu de consciència i observes aquest espai, un espai que ara està buit, i l'observes sense esperar res. I ara projecta sobre aquest espai un dibuix que correspon al centre d'energia del cap, que està associat també a aquestes dues energies, que és la vital i la mental. I dibuixes el que es diu una flor de loto de 2 pètals, o sigui, un cercle, i a la dreta un pètal i a l'esquerra un altre pètal. És una flor de loto de 2 pètals, de color blanc, tant el cercle, la circumferència, com els 2 pètals. I al pètal de la dreta dibuixes un sol, que està associada a l'energia vital. I al pètal de l'esquerra una lluna, que està associada a l'energia mental. I al centre, això és un dibuix que representa el centre d'energia del cap, i al centre del cercle el símbol de l'om, que és aquell 3 que té una cua a la curva de baix i una mitja lluna amb un puntet a la curva de dalt. I sense esperar res observes aquesta flor de loto de color blanc, a la dreta el sol, a l'esquerra la lluna i al vell mig del cercle el símbol de l'om. I l'observes sense esperar res, només observar, o te l'imagines.
i l'observes, això que acabes d'imaginar. I a la vegada que tu observes aquest dibuix d'aquest centre d'energia, Agnya Chakra, mentalment recites l'Om pulsant. Om, Om, Om. Per tant, estàs a la posició, estàs a l'espai frontal entre les dues celles, estàs en aquest símbol d'aquesta flor de loto de 2 pètals, sol, lluna, símbol de l'Om, i a la vegada estàs pulsant mentalment el símbol de l'Om. Om, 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 mentalment. Deixes de pulsar l'Om, observes uns instants de nou aquesta figura que has imaginat, que has projectat sobre l'espai frontal, que connecta amb el que és els teus centres de comandament. Retires aquest símbol, aquesta flor de loto de 2 pètals, amb els seus dibuixos corresponents. Observes de nou l'espai en blanc entre les dues celles, l'espai entre les dues celles, fosc, buit, tal com el vegis, sense esperar res. Surts de l'espai frontal entre les dues celles, connectes de nou amb l'Ujjayi, connectes amb la posició d'observació interior, Siddhasana, com sempre amb la sensació que t'ha deixat aquesta sessió. T'agraeixes haver-te dedicat a aquesta sessió de ioga, ens agraïm mútuament per haver-la compartit i ara per segellar la sessió i l'agraïment desfas la posició de les mans, les portes al centre del pit, inhala i a l'exhalar intensa el cap. Hari Om Tat Sat. Bon cap de setmana, bona diada, Namaste.